xeranga allà. Van 3 de 5, 3 de 5.
treballen cada una d'una manera. Esta cara més forta. La corredora. Ara esto es muy bien. Pues no le vaya uno. Y está Sí, que sí. Vas allá avanza, compañía de
És que aquell morat i groc es pot treballar bé. Alejandro, veu? No, escolta, jo fa tot, jo no sé. Recorre tot el poble. On estàs? Està estudiant en Terrassa. La teua nebota? Ja. La teua nebota? És que potser no se pensa. O igual que la postales de tocar la campana para Sí? Està content. Bueno, pots dir no pots dir Igual, sense planejar-me les coses, ole, he de trobar més coses. estàs a la iglesia que no No, és que no pot, i sí que tinc un puesto la gent Oye, que están ahí dentro, están castigados. No ves a la policía que nos dice eixir per la porta. no poden eixir per ninguna porta, ni per ací ni per allà. Estan castigats. És que no han volgut entrar, estem deixant el bo. Muy bonito que me digan dado el pecho. Ahora conforme están los de Vista ya no está viendo una pantalla grande. De horas, vamos a decir, si por el tiempo que va a ranking de horas.